Quina diferència hi ha entre una assegurança de viatge i una assegurança de cancel·lació? Bàsicament, l'assegurança de viatge us cobreix l'assistència mèdica al país que visiteu. Robatoris, equipatge malmès o perdut, accidents... Per tant, no és només una assegurança per anar al metge, sinó que va més enllà. Aquesta assegurança es pot contractar el dia abans de començar el viatge. Per Europa us pot costar uns 2 euros per persona al dia i fora d'Europa uns 3-4. L'assegurança de cancel·lació de viatge us servirà per si heu de fer canvis o anul·lar vols, allotjament, entrades, visites que ja tingueu reservades i pagades. El que faci és contractar un valor per persona determinat, que és el que us pagarien si heu de cancel·lar el viatge. I els motius per cancel·lar-lo poden ser personals, per exemple, canvis a la feina, malalties o imprevistos. Us el recomanem sempre que ajudeu a fer un viatge costós, per exemple, quan els bitllets superen els 1.000 euros. Aquesta assegurança només és vàlida si la contracteu 7 dies després de fer la primera reserva, que normalment són els vols. Recordeu que amb el nostre enllaç teniu un 5% de descompte en aquestes assegurances a IATI.